El projecte de cobertura de la via de tren a Granollers és una oportunitat històrica per transformar la zona de Granollers Centre i que no cal desaprofitar. La CUP demana a l'Ajuntament i a DIF el que es pot observar en aquest plànol, que entre la línia ferroviària i el carrer d'Esteve Terrades s'hi faci una nova terminal d'autobusos interurbans, per així potenciar Granollers Centre com a gran node entre diferents modes de transport públic i fer més atractiva la mobilitat col·lectiva, i oblidar-se de la promoció urbanística residencial que contempla ara el projecte. Els copaires també volen que s'ampliïn 250 o 300 metres les andanes cap al nord, per obrir així els accessos a través del carrer Llevant i el passeig de la muntanya, amb un possible nou vestíbul soterrani, passos soterrats sota les vies i rampes per a bicicletes i mobilitat reduïda. El canvi de l'estació d'autobusos, posar-lo just al costat de l'estació de Renfe, això faria de nus intermodal per tota la comarca, seria una gran oportunitat per la ciutat, de fet, amb una sèrie de modificacions que nosaltres pensem que són necessàries dintre l'estació de Renfe, podrien haver-hi diferents accessos que donarien accés des de l'estació al centre de la ciutat, que deixaria la plaça de Corona a 200-300 metres escassos de l'estació de Renfe i connectaria directament doncs, amb la barrera Fontverda. La CUP diu que amb les seves propostes es podrien doblar els 5.000 metres actuals de superfície de l'estació d'autobusos i incloure fins i tot les cotxeres per als vehicles. Aquest trasllat permetria de retruc ampliar cap al sud el parc Torres Villà, deixant a l'avinguda del parc només parades de pas de les línies urbanes i interurbanes. Per arribar als nivells que se'ns demanen de contaminació de la ciutat. O sigui, no podem continuar sostenint l'ús privat del vehicle com l'estem sostenint fins ara i hem d'anar cap al transport col·lectiu i públic. La formació insisteix que la ciutat disposa ja d'un nombrós parc d'habitatge buit o pendent de rehabilitar i una gran quantitat de sòl ja destinat a ús residencial que no està desenvolupat, com passa, per exemple, al barri del Lledoner.